pròxima estació. Pròxima estació. Finestrilles, Sant Joan de Déu. Correspondència amb metro línia 3. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació. Eulàlia d'Anzizu. Pròxima estació. Pedra Alves. Pròxima estació. Regne Angenda. Pròxima estació. Sarrià. Correspondència amb metro línia L9. Línia L10. Línia S2 Sabadell. Línia S1 Terrassa. L6. Plaça Catalunya, Sarrià. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.